futbol. Avui és la jornada número 33 que es disputa partit dramàtic a l'estadi Ciutat de València. El Llevant se la juga davant d'un rival directe en esta recta final de la temporada. Visita el conjunt llevantinista l'actual quart de la categoria, el Nàstic de Tarragona, que amb 24 punts tanca la classificació, està a 6 de Llevant, però una victòria dels de Tarragona els col·locarien a 3 punts del conjunt llevantinista. D'ací l'interès que té el Llevant en aconseguir els 3 punts. Terreny de joc en aparents bones condicions, i Velasco Carballo que dona ja l'inici del partit. Insistim per a Llevant, importantíssim començar a sumar de 3 en 3. No aconseguís la victòria des de que ho feu en la jornada 22, el darrer 11 de febrer davant el Recreativo per 2-1. D'ací la importància dels punts en joc esta vesprada al Ciutat de València. El primer període del Ciutat de València, empat sense gols, Llevant Nàstic, llançament de Riga, atenció, i se valora el remat fora. El remat d'Olivier Capó, que aixita a l'esquerra de la porteria defesa per Rubén Pérez. Així veiem la repetició, llançament de Riga i el remat de Capó. S'ha fet efectiu el servici de banda, descarga per a Félix Etienne. Centrada de Félix Etienne, atenció a aquest valor. La pilota finalment per a Rubén Pérez. Ha tret Riga, atenció a aquest valor. Gol! Gol del Llevant, però hi ha molt a veure. Jo m'atreviria a dir que se l'ha marcat un jugador del Gimnàstic en la seva porteria. Estem en el minut 26. Anem a veure César Navas, el que pentina encertadament a l'interior de la seva porteria. Del 39 de la primera part, 1-0, guanya Llevant des del minut 27, quan ha colpejat Félix Etienne. La busca Mustafa Riga. Atenció a Mustafa Riga. El valor punt de penal. El remat de Rico de Salva. Riga, gol! Gol! Marca el segon, el Llevant marca Riga. Motius per a l'alegria de Mustafa Riga, perquè en el minut 39 el Llevant fa el 2-0, comença a ser important la diferència. Riga, que anota el seu quart gol esta temporada, havia marcat l'anterior que transformava el Llevant en casa i avui torna a marcar. Llevant que precisament no feia 2 gols des de la darrera victòria jornada 22 davant el Recre el darrer 11 de febrer. Així ha de tot. Primer Riga, hi ha les pentes entre Matellan i Riga, després Riga i Matellan, pot haver possessió antirreglamentària de Riga, però no serem nosaltres els que li diguem que els àrbitres afavoreixen el Llevant, més que tot el contrari. El Llevant, que ha sigut víctima d'arbitratges molt capritxosos que li han privat uns quants punts esta temporada en el lloc número 16, la plaça 17 per a l'Atlètic, i estaria a 2 punts del Betis. Ha de ser el llançament que així fregant l'escaire esquerre de la porteria, defensa per Rubén Pérez. Llançador Olivier Capó. Així veiem la falta treta per Capó, amb paradeta inclosa. La passada de Courtois per a Olivier Capó. Si no es dona pressa no tindrà més temps. Atenció novament a Capó. Demanava mans Capó. Novament Capó, fora! El xut de Capó en la que ha sigut última acció de la primera part. Marca el camí dels vestidors Velasco Carballo. Primer veiem la mà de César Navas i jo crec que ha existit al remat en esta primera part. Llevant 2, Nàstic de Tarragona 0. Logan Courtois, la passada de Courtois en direcció a l'àrea, el remat de Salva, valor per a Rubén Pérez. Juan Rodríguez, obviamente Juan Rodríguez, no Juan Díaz. Juan Rodríguez es el jugador del Deportivo. Juan Díaz era quien intentaba hacer la pasada.
no arriba Portillo, no hi havia fora de joc. Mustafa Riga finalment que ha llançat a l'òpera Rubén Pérez. Diego Camacho per a Mustafa Riga. La passada de Riga a l'òpera Olivier Capó. Llançament de Capó, fora! Crec que el baló ha impactat en la soca del pal esquerre de la porteria defensa per Rubén Pérez en este llançament d'Olivier Capó que acabem de veure. Així veuen Capó i ha rebotat efectivament en la soca esquerra. Portillo obri per a Pinilla, fa un bon control Pinilla, centrada a l'àrea, baló passat, atenció al remat, Molina i fora! Increïble el que acaba d'errar el Nasti de Tarragona. Increïble el que ha fallat Rubén Castro. No sé si li ha pegat al seu company. Així tenim el remat primer de Portillo i no sé què han pogut fer Gil i el mateix Rubén Castro. Si Gil s'aparta, bé, doncs a punt de complir-se 48. Haurien de ser els 3 minuts de prolongació de Velasco Carballo. La pilota la deixa darrere Alexis. A l'òpera José Francisco Molina. I en estos moments indica Velasco Carballo. El camí dels vestidors ha guanyat el Llevant. Camina cap a la permanència en la categoria. Els gols de Mustafa Riga, el segon, i de Mustafa Riga en col·laboració, ell no volia, però ha sigut el que ha desviat en direcció a la seva porteria, de César Navas, el Nasti de Tarragona, peu i mig, en la segona divisió. Us agraïm l'atenció que ens han parat i fins a una altra. Bona nit, adeu.